Cançó de l'agenda. L'agenda de l'escola, l'agenda que més m'agrada. Ai, com m'agrada l'agenda de l'escola. És una agenda molt bonica, és una agenda molt especial. Com és especial l'agenda de l'escola. L'agenda de paper i colorins, l'agenda que ens agrada. L'agenda d'escriure i escriure i apuntar-nos els deures. L'agenda de la classe, és una agenda molt xula. És una agenda molt utilitzada, és una agenda apreciada. Qui vol gastar l'agenda amb una alegria sincera? És un detall bonic, ves a l'escola i a presumir. Si l'obris, et donarà unes cosconelles per la panxa. T'agradarà la portada, els dibuixos i els colorins. Però jo penso en l'agenda de l'escola, i em s'irrita alguna cosa que jo no vull dir encara. Penso en un món on els homes es miren cara a cara. Cada agenda que mirem serà més que una agenda.